Perquè ens agrada el que fem. Perquè confiem en el que fem. Perquè som llaminers. Com tu, som exigents i volem el millor pels nostres. Apostem per la màxima qualitat en els nostres productes de pastisseria. La millor matèria prima és el compromís dels nostres professionals. Productes de qualitat, variats, diferents, de creació pròpia, saludables i únics. Al teu supermercat, els dolços deixen d'estar prohibits en la teva dieta. Pels més grans, que han de tenir cura de la seva salut, i pels més petits, que tenen encara tant per créixer. El teu supermercat t'ofereix una àmplia varietat de productes que et faran gaudir del millor de cada àpat. Els vostres. La nostra recepta, professionalitat i afecte. Perquè ens sentim en família. Cuinem en família. Fa temps que sabem que el secret no és la massa. El secret ets tu. Hi ha dies importants, dies per compartir, i hi ha dies per gaudir del millor de cadascú. Somriu i endolça els instants. La vida té millor gust si l'acompanyes d'alegria i harmonia. El teu supermercat de roba, patrimoni de qualitat.